a micro obert. Edita i presenta Paco Tafalla. I com cada setmana des d'Antena Car, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes arriba a aquest programa, a Microobert. En aquest programa parlem amb diferents persones que són responsables d'associacions, entitats i administracions del territori per conèixer de primera mà de quina manera es treballa per les Terres de l'Ebre. Avui el nostre programa el centrarem al municipi de Roquetes. Anem a parlar de temes d'actualitats que estan relacionades amb la ciutat i per a parlar d'aquests temes res millor que fer-ho amb la màxima persona responsable al municipi, com és l'alcalde, el senyor Paco Gas i Ferrer, que tenim aquí als nostres estudis. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Avui hem convidat a l'alcalde de Roquetes perquè anem a parlar d'altres temes que són d'actualitat, d'aspectes que potser normalment no són gaire coneguts, que passen una mica, podem dir, desapercebuts. De fet, anem a parlar de demandes que poden fer tant usuaris, persones normals i corrents, com empreses a l'Ajuntament. Aquesta és una de les activitats que també viuen tots els ajuntaments. Són aquestes demandes i que fan, com diuen, ja sigui persones o entitats privades. De fet, als darrers pressupostos de l'Ajuntament de Roquetes ja vam veure que hi havia una partida on es destinaven uns diners per a despeses judicials. Podem dir que aquesta activitat de demandes, despeses judicials, sentències, també forma part del dia a dia dels ajuntaments, el que passa que potser no és gaire coneguda, no? Efectivament, segurament que la gent aquest aspecte el desconeix absolutament i per això, com que en els últims dies o setmanes han tingut la resolució de diferents sentències o també respostes per part de la Sindicatura de Greuges del Govern de la Generalitat de Catalunya, la setmana passada vam dur a terme una sessió informativa explicant els resultats o les resolucions d'aquestes sentències, que són prou interessants per la seva varietat i en un cas concret també per la quantia d'estalvi que li representarà l'Ajuntament de Roquetes. Per què hem de dir que en el funcionament d'un ajuntament normal i corrent se fan diferents activitats, projectes, obres i tot això queda a exposició pública durant un temps on les persones i empreses poden fer les seves al·legacions. Això forma part de tot el mateix, no? Sí, és l'administració pública, exerceix unes competències, però tothom té dret a, si no està d'acord amb les competències que des d'un ajuntament s'exerceixen, a presentar les al·legacions dins un període hàbil que hi ha, i en cas que la resposta a aquestes al·legacions que fa el propi Ajuntament no sigui de l'agrat d'aquell usuari, d'aquella empresa o d'aquella institució, pot recórrer a instàncies superiors. I aquest és un dels quants exemples. També, segurament, o també, si l'Ajuntament no actua respecte o paga un proveïdor, el que sigui, per la quantitat que sigui, també aquell proveïdor, evidentment, té dret a presentar una demanda contra l'Ajuntament de Roquetes. O també aquells veïns que se senten molestos per alguna activitat que es pugui fer al carrer, com per exemple en una zona d'oci, que xiquets o xiquetes puguen jugar a futbol i aquella comunitat de veïns se considera perjudicada pels sorolls que allò representa, també té dret a presentar una demanda. Són casos o exemples que he posat que últimament a Roquetes els podem explicar. Comentava ara mateix que, per exemple, un d'aquests casos pot ser que uns xiquets estiguin jugant a pilota, que afecten als veïns. Això precisament té a veure amb l'Hort de Cruells. Sembla que allí se feia aquesta activitat de jugar a pilota, que es molestava als veïns, i finalment no es deixarà jugar a pilota a la pista encimentada de l'Hort de Cruells. Efectivament, quan parlem de l'Hort de Cruells voldria especificar que ens referim exclusivament a la zona pavimentada que està enfront d'un bloc de vivendes. A la resta de l'Hort de Cruells, entre els arbres o el descampat que hi ha a l'altre costat, allí es pot jugar tranquil·lament. És un tema que no és d'ara, ja fa 2 anys segurament que va la cosa, o 3, en el sentit de que es produïen tota una sèrie de molèsties per part dels xiquets o nois ja, perquè a vegades també jugaven nois d'edat més avançada, i produïen perjudicis al bloc de vivendes que allí hi ha. Perjudicis en el sentit de no només en aquest cas del soroll, sinó, per exemple, trencar més d'una vegada, i més de 2 i més de 3, algunes finestres de les persones que allí viuen, de les cases que allí viuen.
Això, en algun cas inclús, davant d'una demanda, ha passat que l'Ajuntament ha tingut que pagar aquests perjudicis o fer-se encàrrec de les despeses que ocasionaven aquesta trencadissa de vidres per part d'algun noi que allí jugava a futbol. Això va fer, en primera instància, que des de l'Ajuntament se col·loquessin una sèrie de xarxes per tal d'evitar aquest mal, diguem-li, físic a qualsevol habitatge. Però això no ha estat suficient i els veïns d'aquell bloc van presentar una sol·licitud a l'Ajuntament, avalada per tota una sèrie de firmes, per tal que l'Ajuntament prohibisqués l'activitat aquesta en aquell lloc concret. Bé, des de l'Ajuntament, abans de crear un perjudici en aquelles persones que usen aquest espai, vam intentar trobar alguna solució, però no va ser possible. Ha anat passant el temps, hem intentat reduir l'activitat en aquella zona sense prohibir-la, però al final, des de l'Ajuntament, ens hem trobat en la disjuntiva de prohibir o que la comunitat de veïns presentés una demanda contra l'Ajuntament per no evitar aquest greuge que ells consideren que estan patint. Davant d'això, l'Ajuntament, i després d'assessorar-nos, finalment vam decidir prohibir aquesta activitat. Jo ja sé que després se comenta que si l'alcalde no deixa jugar a pilota als xiquets o xiquetes, que si l'alcalde prohibeix unes activitats, no és cert, tal com se planteja la cosa. Sí que és cert que s'han prohibit unes activitats, però no a demanda de l'alcalde o de l'equip de govern de l'Ajuntament de Roquetes, sinó a demanda de tota una comunitat de veïns que es considerava perjudicada per l'activitat que en aquella pista formigonada de l'Hort de Cruells s'estava duent a terme. Davant d'això, de l'Ajuntament vam decidir posar una senyalització, posar uns cartells i prohibir jugar a futbol o jugar a pilota únicament en aquell espai, en la pista formigonada adjacent al bloc de pisos que hi ha allí. A la resta de l'Hort de Cruells ningú ha de dir res perquè aquesta activitat se pugui seguir duent a terme. Per tant, us agraeixo que ho preguntéssiu perquè també calia explicar el per què, no per voluntat de l'Ajuntament, sinó pels problemes que aquest tipus d'activitat crea o creava a la comunitat de veïns allí establerta. Ara ens estem apropant al bon temps, anem de cara a l'estiu, el dia s'allarga més, naturalment doncs, l'activitat al carrer s'allarga, els xiquets que juguen. Això pot comportar també altres demandes del mateix tipus, ara que anem, com diem, de cara al bon temps, que afecta els veïns? Bueno, jo crec que les demandes en aquest sentit són només en uns espais concrets, on hi ha una activitat més alta. Després, als carrers ja és més difícil jugar-hi. No dic jo que no s'hi juga, però allí hi ha els xiquets o xiquetes que juguen ja tindrien una perillositat respecte al trànsit que hi ha per tots els carrers de Roquetes. No es prohibeix perquè sí, es prohibeix o perquè hi ha una molèstia o perquè hi ha un perjudici a terceres persones o perquè hi ha un risc per a la integritat física dels propis usuaris. Per tant, les prohibicions no són mai debades, no són perquè un dia l'alcalde s'aixeque més emprenyat o menys i digui, pues ara no es pot fer. No, això no ha passat mai. Ja dic, ha de ser raonat, ha de ser justificat i com en el cas que he explicat abans de l'Hort de Cruells, la decisió s'ha pres després de 2 o 3 anys d'insistència per part dels veïns d'aquella comunitat. Parlant de temes que afecten als veïns de Roquetes, des de l'Ajuntament de Roquetes hi ha algun tipus de normativa que parla d'aquesta convivència cívica entre els ciutadans? Sí, hi ha una normativa que ho regula tots aquests tipus d'activitat i de fet n'estem elaborant una altra molt més àmplia perquè fa 5 anys o 10 anys la percepció aquesta del soroll tampoc se tenia, no? I en canvi diferents tipus d'activitats lúdiques o festives fan que també s'hagi d'incidir sobre aquest tema, el del soroll. I per tant estem modificant l'ordenança cívica que tenim a Roquetes, s'ha quedat antiquada, i dotant-la de majors elements de protecció de cara als ciutadans i ciutadanes de la nostra població. Efectivament, qualsevol avenç per un costat vol dir també restriccions per l'altre i per tant això tothom haurem d'intentar explicar-ho molt bé perquè la gent no només perjudicada sinó també la que du a terme aquestes activitats comprengui que s'han d'adequar als temps en què vivim.
Abans comentàvem que en el darrer pressupost de l'Ajuntament de Roquetes per aquest any 2014 hi havia una partida destinada a despeses judicials. Aquesta partida és destacable. L'Ajuntament de Roquetes ha de gastar molts de diners en aquestes demandes o queixes que hi haguen de la població? Bé, és una previsió que es fa a primers d'any o quan elaborem el pressupost i que en la previsió que teníem ja de resolució de diferents sentències pensàvem que aquest any hi haurà unes despeses elevades. I són molt diferents. Poden ser perquè l'Ajuntament ha presentat una demanda contra algú o perquè ens l'han presentat a l'Ajuntament. Hi ha diferències entre un aspecte i un altre, no? Moltes vegades és a conseqüència de demandes que pot interposar o queixes que la mateixa gent de la població pot fer contra l'Ajuntament, en té tot el dret i al final hi ha una resolució. I ara en tot cas explicarem uns exemples o explicarem les sentències que hem tingut en estos darrers anys que han coincidit en el temps en este últim mes. Per tant, es poden veure que hi ha diferents casos. Per exemple, la primera, i fent-ho així de forma una mica cronològica, és una demanda que l'Ajuntament de Roquetes va presentar l'any 2009, per tant, la sentència s'ha produït ara, fa 2 setmanes, després de 5 anys que l'Ajuntament presentés la demanda i els fets ocorreguts van ser una nit de festes majors de Roquetes en què un grup de nois van tindre una sèrie de discussions o baralles dins del recinte de festes i 3 persones o 3 joves al moment d'anar-se'n molestos per les baralles que havien tingut o pel que sigui o perquè es van sentir o veure agredits per un altre grup de joves, a l'agafar-se el seu cotxe van emprendre un grup de joves que anaven una mica més amunt del carrer i els van embestir de forma premeditada. Van ferir greument a un xicot, van fer ferides lleus a un altre i els altres van poder escapar-se de milagre, no? Davant d'aquesta agressió provada, l'Ajuntament de Roquetes va exercir l'acció popular. Vam considerar que era un fet molt greu que no es podia quedar impune. No vam voler, ja, i jo com a alcalde en aquell moment, que fets d'aquestes característiques a Roquetes hi hagués la més mínima impunitat i per això l'Ajuntament se va presentar com a acusació particular. De fet, jo m'atreviria a dir que gràcies a l'acció de l'Ajuntament en defensa dels joves agredits, els judicis van tirar endavant i s'ha aconseguit una sentència, crec que exemplar. La sentència es va dur a terme, ja com he dit, que fa 2 setmanes i condemna a l'agressor, al conductor del vehicle, és una sentència ferma, a 2 anys de presó, per tant, no és de riure, a 2 anys de presó i a una indemnització de 56.000 euros a la persona que va sortir més perjudicada. Per tant, l'Ajuntament crec que ha exercit un dret. L'abogat que l'ha defensat, el gabinet d'abogats que l'ha defensat de forma excel·lent, els interessos en aquest cas de l'Ajuntament com a acusació particular i se n'han vist beneficiats aquelles persones que van ser agredides. Este és un exemple de com també des de l'Ajuntament podem treballar en favor dels nostres conciutadans i defensar-los davant d'una agressió que semblava que es quedaria impune. Hem tardat 5 anys, però finalment la sentència ha sigut favorable a la demanda que l'Ajuntament havia presentat. Això li ha costat uns diners a l'Ajuntament? Efectivament, els costos de la contractació dels abogats representen uns costos, però jo crec que són costos totalment justificats de cara a exercir el nostre dret com a institució i per tal de defensar ciutadans o ciutadanes de Roquetes que en un moment donat se puguen veure agredits, en aquest cas per unes persones que no eren de la nostra ciutat ni del nostre territori. És a dir, que la ciutadania se sent en aquesta ocasió recolzada per la seva administració més propera com és l'Ajuntament. Jo crec que és una demostració de recolzament a la ciutadania de Roquetes, que independentment de que els familiars d'aquestes persones tinguessin recursos o no, l'Ajuntament se va personar i va fer possible que tirés endavant aquesta demanda penal contra estos agressors.
Aquesta seria una classe de demanda, de sentència que ha sigut en aquesta ocasió favorable a l'Ajuntament, però després hi ha altres tipus de demandes que podem dir afecten més directament al consistori d'actuacions que porta a terme el propi Ajuntament, no? Sí, efectivament. Per exemple, també n'hi ha una altra que hem conegut recentment i és una demanda que ens va interposar la empresa constructora de la piscina coberta de Roquetes. Vam inaugurar la piscina a finals de l'any 2007, me sembla que va ser, i a partir d'allí ja entraven en vigor tota una sèrie de pagaments que havia de fer per part de l'Ajuntament de Roquetes de les obres realitzades. Vull dir en aquest cas que jo ja m'hi vaig oposar en aquell moment perquè considerem que representaven uns costos excessius que ja estem pagant, que de fet ens ha hipotecat a la ciutat de Roquetes fins avui i encara per molts anys, i davant d'això recordo que a finals de l'any 2011 vam tindre una sèrie de dificultats econòmiques per tal de poder pagar la quota anual que representa o que s'ha de pagar per la piscina de Roquetes. Recordo que l'any 2011 havíem de pagar 334.749 euros, o sigui, una quantitat important que any rere any s'ha anat incrementant fins, per exemple, a la quota que hem de pagar aquest any 2014, que són 368.015 euros. És a dir, estem pagant les ciutadanes i ciutadans de Roquetes per la piscina coberta més de 1.000 euros diaris. 1.000, concretament l'any 2014, pagarem 1.008 euros diaris de cost de la piscina coberta. I això durant molt de temps? Doncs això, en principi, fins a l'any 2022. Això són molts anys, no? Això són molts anys, sí. I és una hipoteca real que tenim avui per avui a Roquetes. I ara no voldria entrar en polèmica respecte si perquè es va fer o no es va fer, no? Però en tot cas és el que hi ha. I l'Ajuntament està obligat a pagar este contracte d'obra pública que en el seu moment el govern anterior va dur a terme. L'any 2011 nosaltres estàvem acabant una obra importantíssima per a la nostra ciutat, que era la restauració de l'antic Ajuntament. Aquella obra estava subvencionada en un plan FEDER. Teníem prop de 500.000 euros compromesos en la subvenció, però havíem de pagar abans del 31 de desembre una part important d'aquesta quantitat. Si no, des de la Comunitat Europea ens retiraven els fons. L'Ajuntament no teníem recursos suficients. O pagàvem la part que ens corresponia del fons FEDER per a després recuperar els 500.000 euros, o pagàvem la piscina. Des del govern municipal vam optar per pagar les obres de restauració de l'antic Ajuntament, perquè després es cobraríem. I nosaltres vam dir, quan cobrarem la subvenció dels fons FEDER, que eren 500.000 euros aproximadament, pagarem el que devem la piscina. I així ho han fet després. O sigui, el que vam dir ho han fet, però l'empresa constructora no ho va tindre en compte, el que nosaltres li dèiem, i ens va interposar un contenciós administratiu, una demanda judicial, per no haver per la demora en el pagament, perquè mai ens vam negar a l'Ajuntament a pagar. Però per la demora en el pagament de la quota de l'any 2011, la constructora ens va posar una demanda judicial i no ens reclamava només pagar la quota de l'any 2011, que, com he dit, eren 334.000 euros. No, ens va posar una demanda judicial de 5.407.000 euros, és a dir, el total de lo que ells consideraven que l'Ajuntament de Roquetes ha de pagar en tots aquests anys de plaç. Per tant, l'excusa de que Roquetes no hagués pagat l'any 2011, l'empresa constructora ens va posar una demanda per la totalitat del deute, no per lo que no havíem pagat, sinó per la totalitat del deute, que segons l'empresa constructora pujava 5.407.846 euros. Això era el que feia falta pagar o era... Això era el que feia falta pagar, segons la constructora. Està en aquest moment. Evidentment, fins l'any 2022 és més, perquè hi ha uns interessos que s'aniran incrementant any rere any. Però
la constructora considerava que si en aquell moment l'Ajuntament li pagava això, tancava el deute en l'Ajuntament. Evidentment, l'Ajuntament el que van fer, o el que han fet, ha sigut defensar-nos, contractar un gabinet d'advocats especialitzat. Vam demanar a la Diputació de Tarragona si podia atendre aquesta demanda. Ens van dir que no, que era un cas molt complex, molt complicat, i que calia que agaféssim per consell de la pròpia dels serveis jurídics de la Diputació de Tarragona, que agaféssim un gabinet d'advocats experimentat, que era un cas greu i difícil. I així ho vam fer. Vam recórrer un gabinet d'advocats de Barcelona per a que ens dugués aquest cas. Bé, he parlat de l'any, això va ser a principis del 2012, i finalment hem tingut la sentència. Ha estat una sentència també difícil, on ha sigut un treball immens per part de l'Ajuntament, o les persones que duien aquest tema per part de l'Ajuntament, de recopilació d'informació, de transmissió d'informació al mateix jutjat, als tècnics que ho demandaven, etc. Ha sigut difícil i molt, sobretot, molt laboriós. Bé, davant la demanda de la constructora de 5.407.000 euros, al final la sentència ha dit que l'Ajuntament de Roquetes ha de pagar 3.976.873 euros. És a dir, 1.530.972 euros menys del que demanava la constructora. Per tant, vol dir que davant d'esta sentència l'Ajuntament de Roquetes ja ens hem estalviat, en quant a pagaments de la piscina coberta municipal, davant d'aquesta sentència ens hem estalviat 1.530.972 euros. Jo crec que és un estalvi importantíssim de cara al municipi de Roquetes. D'entrada, amb aquesta sentència, en la sentència inicial per part del jutjat, l'Ajuntament de Roquetes ja s'estalviarà 1.530.972 euros. Però no totes les parts de la sentència des de l'Ajuntament hi estem d'acord. Entenem que hi ha una part d'aquesta sentència que hem de recórrer, amb la que no hi estem d'acord. I es refereix a la part que se'n diu el segon sentència, la part de lucro cesante o beneficis futurs que l'empresa pogués tindre. I això representen, dins d'estos 3.900.000, 878.285 euros. És a dir, l'Ajuntament de Roquetes recorrerem, ja hem presentat recurs a la sentència perquè considerem que d'estos 3.900.000 euros que ens diu que hem de pagar, i ja m'on estalviem 1,5 milions, creiem que estos 870, o en tot cas assessorats pel gabinet d'advocats que ens ha defensat, creiem que 878.285 euros no els hauríem de pagar. I per això presentem un altre recurs. En aquest cas, al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ja és el jutjat a qui li correspon en un recurs de més alçada, no? Per tant, aquí hi ha dues qüestions. Una, l'estalvi que ja significa per a l'Ajuntament de Roquetes de 1,5 milions per la defensa que s'ha fet, que el govern municipal hem fet respecte a la demanda inicial de l'empresa constructora, ens estalviem 1,5 milions d'euros. Però, a més, creiem que podem i tenim base per a recórrer sobre estos 878.000 euros de benefici que s'adjudica a l'empresa i que pensem que no li corresponen. Veurem, en segona instància, si ens admeten, potser prudent. Ara hem presentat el recurs, ara en primera instància hem de pensar, hem d'esperar que ens admetin el nostre recurs, i si l'admeten s'obrirà un procediment per tal de que l'Ajuntament de Roquetes, almenys nosaltres ho defensem, no pagui estos 878.000 euros. Per tant, aquí m'on podríem anar, si és la segona part també favorable, a un estalvi de 2 milions d'euros. O sigui, una quantitat importantíssima que l'Ajuntament de Roquetes se pot o s'estalviarà respecte a la demanda d'esta constructora. De fet, també d'estos 3.900.000 euros que en primera instància ha de pagar l'Ajuntament i que m'on estalviem 1,5 milions, perquè, repetixo, l'empresa en demanava 5,5 milions,
hem de dir que 1.074.000 euros ja els hem pagat. O sigui, l'Ajuntament de Roquetes no ha deixat de pagar. Se va retardar en el pagament del 2011 i 2012, però ja estan pagats. Està pagat 2011, està pagat 2012, està pagat 2013 i aviat pagarem 2014. Dels 3.900.000 euros de la sentència, 1.074.000 ja estan pagats. Per tant, en aquests moments, si el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya no admetés el recurs que hem presentat de l'Ajuntament sobre els 800.000 euros, en aquests moments a l'Ajuntament de Roquetes li quedaria per pagar dels 5.400.000 euros que reclamava l'empresa constructora, en aquests moments només ens queda per pagar 2.902.000 euros. Per tant, jo crec que aquesta sentència l'havíem d'explicar perquè és un èxit importantíssim i un estalvi tremendo, real i molt important de cara al futur de Roquetes. Per tant, és una sentència molt favorable als interessos de l'Ajuntament, molt favorable en el sentit que ens estalviem ja en la sentència inicial 1,5 milions d'euros i ara veurem a partir, si ens admeten el recurs, que podem guanyar, a més, d'aquest estalvi inicial. Per tant, jo crec que és una sentència a la qual va valdre la pena recórrer, a la qual va valdre la pena contractar un gabinet important per a que defensés els interessos de l'Ajuntament de Roquetes i finalment veiem que el balanç ha estat molt positiu. Si l'Ajuntament de Roquetes no s'hagués retrasat en el pagament d'aquesta quota a la piscina de Roquetes, no s'hagués estalviat aquests diners, hagués pagat la totalitat? L'Ajuntament hagués pagat a poc cada any com havíem anat fent fins en aquell moment i de moment seguiríem pagant tal i com estava firmat en el contracte que l'any 2005 o 2006 se va firmar. O sigui, a l'any 2006 el govern que hi havia en aquell moment va firmar un contracte que es comprometia a pagar en plaços aquelles obres per l'import que aquelles obres pujaven i que ha representat com dia aquesta quantitat anual de 334.000 euros l'any 2012, 338 el 2012, 367 el 2013 i 368.015 el 2014. Ja he dit, 1.008 euros diaris paguem en aquests moments per la piscina coberta. Quan la sentència sigui ferma, i sigui ferma en el sentit que esperem que sigui des de l'Ajuntament, llavors haurem de renegociar l'import que quede per veure si podem establir un nou termini de pagament i podem reduir la quota anual que s'està pagant. Perquè en aquests moments, evidentment, amb aquesta quota que paga l'Ajuntament de Roquetes cada any, l'any 2014 pagarem 368.000 euros, és molt difícil poder dur a terme tots aquells obres, totes aquelles inversions que des de la ciutadania en reclamen. Molt difícil, en la situació econòmica en què estem actualment i el fet d'haver pagat 368.000 euros, jo a més d'un moment he reflexionat i he pensat el que podríem fer cada any d'obres al municipi de Roquetes en 350.000 euros. Moltes, i en canvi ara no les podem fer. En tot el que ens està explicant potser es fa difícil, no?, què és el que costarà realment aquesta piscina coberta a Roquetes? De moment, en total? Sí, és difícil, però... O què hauria costat si hagués anat tot normalment? Què hauria costat d'aquí a l'any 2022 si no haguéssim guanyat aquest recurs, o que l'ha dit d'una altra manera, que la sentència de la demanda que ens va fer la constructora no hagués estat tan favorable per a l'Ajuntament, amb l'estalvi d'1,5 milions, i encara queda pendent si hem de pagar o no els 800.000 euros que deia abans, doncs segurament se n'hagués anat cap als 8 o 9 milions d'euros. Esperem que amb aquesta sentència la quantitat d'entrada ja se rebaixa notablement. A més, el que l'Ajuntament hem seguit pagant, perquè, com he dit abans, no vam deixar mai de pagar, ni vam negar-nos a pagar. Simplement vam demanar un aplaçament que l'empresa no va acceptar i que ens va posar la demanda. I amb l'excusa d'aquell aplaçament o d'aquella demanda, el que volien era cobrar tot de cop el que havien
el contracte que havien signat a l'any 2006. Avui, com diem, a Microobert estem parlant amb l'alcalde de Roquetes, amb el senyor Paco Gasí Ferrer, d'aquests aspectes del funcionament d'un ajuntament dia a dia que potser no són gaire coneguts per la ciutadania, i és concretament aquesta partida que es destina als pressupostos per a despeses judicials, on tant persones particulars com empreses poden fer les seves demandes a les actuacions que porta a terme l'Ajuntament de Roquetes. Aquesta és una de les sentències que s'ha sabut fa pocs dies, però com em comentava anteriorment, hi ha de diferents tipologies i d'altres sentències que també s'han conegut durant les darreres setmanes. Sí, també. N'hi ha una, per exemple, de ben curiosa, que esta no me l'ha posat cap comunitat de veïns o no me l'ha posat cap empresa, en aquest cas la constructora de la piscina coberta, sinó que me l'ha posat la subdelegació del govern espanyol a Catalunya. Una sentència, recordo, a finals de l'any passat, concretament, m'ha pareix que va ser sobre l'octubre o novembre de l'any passat, des de l'Ajuntament de Roquetes vam aprovar una moció que havien presentat Convergència i Unió i Esquerra Republicana en quant a poder exercir la sobirania fiscal des del propi Ajuntament. És a dir, reclamàvem poder que el govern de la Generalitat establís els mecanismes necessaris per tal de que des dels ajuntaments poguéssim procedir al pagament de l'IRPF o de l'IVA a l'Agència Tributària de Catalunya. Vam fer una moció, la vam aprovar per majoria a l'Ajuntament i la vam tramitar. Doncs bé, en concret, el 23 d'octubre de l'any 2013, la subdelegació, la senyora Llanos de Lunaz, la subdelegació del govern espanyol, del govern del Partit Popular, va interposar, ho ha anat fent a diferents ajuntaments i ho ha anat perdent a tots els ajuntaments, també va interposar un recurs contra aquesta decisió política de l'Ajuntament de Roquetes. Doncs bé, la va interposar el jutjat número 1 de Tarragona, me sembla que era. El mateix jutjat va considerar que, sí, ho he dit bé, el jutjat del contenciós administratiu número de Tarragona va declarar la inadmissibilitat del recurs contenciós administratiu ordinari que havia interposat la delegació del govern espanyol a Catalunya contra l'Ajuntament de Roquetes. És a dir, ni li van admetre. No és que l'admetiguessin i després de jutjar-ho diguessin que no era correcte, no. És que ni li van admetre. No estan d'acord amb la resolució del jutjat del contenciós administratiu número 1 de Tarragona. L'advocat de l'Estat va recórrer al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, també a la sala del contenciós administratiu, a la secció primera. Pues el Tribunal Superior de Catalunya tampoc els va admetre aquesta demanda contra l'Ajuntament de Roquetes. Jo crec que és una vergonya que una subdelegació del govern amb advocats de l'Estat, que paguem entre tots, se dedique a interposar recursos contra els ajuntaments de Catalunya. Se dedique a discutir les decisions polítiques que prenem els ajuntaments quan els representants polítics mos ha elegit el poble. És una vergonya que en els diners de tots se gasten en aquestes coses que els mateixos jutjats no tan sols ja ho deliberen, sinó que no els ho admetixen a tràmit. Jo crec que la delegació i la delegada del govern a Catalunya i el Partit Popular i els representants dels partits populars a cada poble se n'haurien de donar vergonya de presentar aquestes denúncies contra els ajuntaments, contra la gent que estem governant els ajuntaments de Catalunya. No n'hi ha dret que els diners de tots se'ls gasten d'aquesta manera, perquè són diners de tots, dels impostos de tots. Valdria més que aquests diners se'ls gastessin en temes socials, en temes educatius, en aspecte sanitari, i no posant demandes als ajuntaments, posant pals a les rodes i impedint la política diària que des dels ajuntaments fem. Els agrade o no? Estem en un país democràtic i, per tant, som els representants democràtics de la ciutadania. I prenem aquestes decisions perquè considerem que són justes i al final poden beneficiar la ciutadania. I el que no pot ser és que els recursos de tots els malgasten d'aquestes maneres i que els mateixos jutjats no els admetin a tràmit aquestes demandes.
Temes, com dient, que normalment no són gaire coneguts per la ciutadania. Avui estem parlant d'aquestes demandes judicials que es veuen afectats els ajuntaments, tots els ajuntaments, en més o menys mesura. Parlàvem d'aquestes sentències, si més no, doncs, de diferents tipologies, qüestions que poden arribar a afectar directament a l'alcalde, tot i l'alcalde no està sabedor de diferents activitats. Fa pocs dies, doncs, a través dels mitjans de comunicació, sabíem d'una sentència d'una activitat muntada per una empresa privada, on va haver un percans i es va veure afectada l'empresa privada i de retruc també l'alcalde. Són qüestions que, potser, com diem, la gent no coneix gaire, però el que l'alcalde signi un document té les seues conseqüències, no? Sí, les té i són desconegudes i en molts de casos la gent no ho aprecia però la llei és la que hi ha i és la que hem d'acatar. I moltes vegades quan des de l'Ajuntament diem que no a una activitat o a la sol·licitud d'una activitat de tipus no ja industrial, sinó simplement d'oci o cultural, moltes vegades poden tindre conseqüències inesperades. I davant d'això hi ha una normativa que s'ha de complir i hi ha unes exigències que s'han de complir. Per exemple, les assegurances de qualsevol tipus d'activitat que es fa a la via pública, perquè si no pot passar, com molt bé dies, en aquest cas que has explicat, i no cal dir noms, però que una població de Catalunya no tan sols se va veure afectat l'empresa o el director d'aquella empresa que exercia unes activitats lúdiques i que van tindre un accident desgraciat, sinó que se va veure afectat el mateix alcalde. I davant d'això, què es pot fer des d'un ajuntament? Permetre i autoritzar, evidentment, les activitats que es demanen, però sempre que aquestes activitats estiguin cobertes per una assegurança. Activitats de molts de tipus, des d'un parc infantil de xiquets i xiquetes fins a activitats que es puguen fer en una carrera de bicicletes, en un circuit urbà o una trobada de bicicletes de muntanya que es poden fer per tot el municipi, per aquells indrets o per aquells espais naturals que tan esplèndids tenim a Roquetes. Totes les activitats estan regulades i, per tant, necessiten una assegurança que cobrisca aquells accidents que es puguen produir. Perquè, si no, al final, en sentències, se dictamina que el màxim responsable és l'alcalde. I, a la millor, l'alcalde en aquella activitat no hi ha tingut res que veure. Res absolutament. Però, al final, pot passar. Per tant, també hem de dir que els alcaldes assumim uns riscos importants que es desconeixen, però que el greu és que una activitat que a la millor aquell alcalde desconeixia perquè no li corresponia legislar sobre aquella activitat, també en paga les conseqüències. I crec que això moltes vegades cal aclarir-ho i la gent o la gent que fa activitats a través d'entitats, que a Roquetes ne tenim moltes i són un dinamitzador esplèndid de les activitats socials, econòmiques, lúdiques, festives que es fan al nostre municipi, han de ser molt conscients que per a qualsevol tipus d'activitat hi ha unes normatives que segurament jo també compartiria amb els afectats que són massa restrictives, però davant de lo que hi ha, el que hem de fer és complir-ho. I quan exigim a un director d'un esplai, a un president d'una comissió de festes, a un president d'una entitat esportiva, que si la normativa a l'Ajuntament ens exigeix una sèrie de documents, nosaltres tenim l'obligació d'exigir-los en aquelles entitats. I des de l'Ajuntament els podem ajudar a fer-los. Els podem explicar com s'han de tramitar, però al final el responsable d'aquella activitat és el qui ha de firmar aquests permisos, no l'Ajuntament, perquè la normativa ho diu molt clar, el responsable d'aquella entitat. Per tant, quan exigim tot això, no ho fem perquè, com dia abans, perquè volem o perquè aquell dia ens hem despertat així, no, ho fem perquè hi ha tota una normativa que ens obliga. Obliga l'Ajuntament, però també obliga a aquelles entitats que ho organitzen. De tota manera, aquestes despeses d'assegurances que es fan d'aquestes activitats cada dia doncs, sembla que són quanties importants de diners. Això pot afectar que les entitats no vagin fent tantes activitats? Sí, o que les facin arriscant-se sense complir la normativa? Sí, és un problema. Jo aconsellaria que sense complir la normativa no en facin cap,
perquè els problemes a posteriori poden ser immensament superiors. I en tot cas, des de l'Ajuntament també ja duiem a terme tota una sèrie de subvencions que les hem anat disminuint per la situació econòmica, però que ja l'any passat ja les vam congelar i per aquest any no les baixarem, per tal de que les entitats com a mínim tinguen un suport econòmic per part de l'Ajuntament per a, com a mínim, complementar aquells requisits legals que prèviament a l'activitat que volen dur a terme han de complir. Comentant amb l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, aquesta actualitat fent referència a aquestes despeses judicials, a aquestes sentències que s'han conegut fa pocs dies i que avui hem volgut conèixer de primera mà i que formen part, com diem, del funcionament de qualsevol ajuntament del dia a dia. I ja que estem parlant d'aquesta actualitat del municipi, comentem altres temes potser més lúdics, la gent que passeja per Roquetes s'haurà fixat que en l'avinguda que va de Roquetes a Jesús o per la mateixa vorera de la vora del canal hi han pintades unes petjades que s'han pintat fa pocs dies. La gent suposa que es pregunta què signifiquen aquestes petjades que han pintades a la vorera i aquesta avinguda entre Jesús i Roquetes. Sí, hi ha hagut gent ja que ho ha preguntat. Estan senyalitzant un circuit de salut que s'ha fet entre els municipis de Roquetes, Jesús i Tortosa. Hem fet un circuit de salut que discorreix per les 3 poblacions i en el que se senyalitzarà del tot, no està acabat encara, això és l'inici. Després se posaran unes fites que dirà la distància recorreguda o la que queda per recórrer, i a l'entrada a cada una de les 3 poblacions se posarà un plafó gran on s'explicarà i es delimitarà el circuit. Es tracta de fer un circuit urbà perquè la gent pugui caminar, pugui passejar, pugui recórrer aquest indret i pugui exercir de forma molt normal i tranquil·la per un espai exclusivament urbà o interurbà aquesta activitat física que també va per a la conservació del cos, no? Ho vam fer a través dels recursos que disposàvem a final d'any de la Mancomunitat Tortosa-Roquetes i espero que ben aviat estigui acabat de senyalitzar i la gent pugui passejar entre aquestes 3 poblacions, a més del recorregut per la Via Verda o a més d'altres recorreguts que la gent du a terme. Està parlant d'aquest circuit de salut que s'ha pintat conjuntament amb els municipis de Tortosa i Roquetes, i parlant de la Via Verda, també fa relativament poques setmanes es va pintar un pas de vianants a aquesta part de la Via Verda que creua el que és la carretera de l'Avinguda Diputació, i també davant del cementiri es va pintar un altre pas de vianants, i a més aquests passos de vianants estan senyalitzats lluminosament. Sí, aquesta era una demanda que des de Roquetes havíem fet feia bastant de temps i que finalment la Diputació de Tarragona, perquè vull recordar que aquesta carretera és propietat o la gestiona la Diputació de Tarragona, vam arribar a un acord per tal de senyalitzar i sobretot de millorar la seguretat d'aquelles persones que la travessen, ja sigui en el pas, com molt bé has dit, de la Via Verda, a la sortida mateix de Roquetes, la Via Verda que va per l'antiga via de Val de Safant, com aquella gent que accedeix al mateix cementeri de la nostra ciutat. S'han millorat els passos, s'han ampliat i a més s'han posat bandes reductores de velocitat prèvies a l'arribada en estos passos per tal que els cotxes duguen una velocitat més baixa i així puguen, en cas de que cruci algú, ja sigui a peu o ja sigui en bicicleta, o puguen ser xiquets que es puguen despistar o xiquetes, per tal de garantir la seguretat o millorar la seguretat, en aquest cas, dels vianants. I també unes llumetes que van en cèl·lules fotoelèctriques per a que per la nit se vegi. De totes maneres, davant el cementiri és una zona on hi ha il·luminació pública i per tant allí la visibilitat és bona, no? Pel que fa a aquesta visibilitat, a aquest creuament de la via del Safant, de la Via Verda, hi ha contemplat també posar faroles per il·luminar aquest pas de vianants, o dependria també de la Diputació? En principi no, perquè, com he dit, és una carretera de Diputació, queda allunyada del nucli urbà, en el cas de la Via Verda, i en principi no està previst. Això no vol dir que en el temps
no es pugui millorar, o el que primer havíem plantejat era la ubicació de semàfors en àmbar. És a dir, més que il·luminació, seria la col·locació, en el cas de la via verda, d'algun semàfor. Però en principi, aquesta mesura no l'hem dut a terme perquè té un cost econòmic elevat i de manteniment. I en tot cas, ja que parlàvem ara de la via verda que va per l'antiga via de Val de Safant, també puc avançar, encara que no està acabat, i ho destaco, no està acabat, ja s'està treballant en un projecte de via verda que vagi des del pont de Tortosa, igual que va per l'antiga Val de Safant, que vagi per l'antic traçat de la via del tren que anava cap a València, fins a Vinallop, i d'allí enllaçar en un altre traçat que aniria fins a Amposta. És un projecte que s'està treballant, l'avanço, però encara no està redactat ni acabat. Però pot ser un projecte també molt interessant per a Roquetes, ja que és el municipi de Roquetes on se bifurquen els traçats, o el traçat que anava cap a l'antiga via de Val de Safant a Saragossa, o cap a l'antiga via cap a València. És a Roquetes on fa la bifurcació, ben a prop de la rotonda, en concret a la zona mateixa del pla de l'estació, ja dins a Roquetes i molt a prop de la rotonda, i seguiria per l'antic traçat de la via del tren cap a València. Per tant, tindrem en el futur un altre traçat de via verda, complementari a l'actual, i també molt interessant perquè ens dirigirà cap a un altre espai natural importantíssim a les nostres Terres de l'Ebre, com pot ser el Parc Natural del Delta, passant per una zona, per exemple, desconeguda per la gran majoria de la població, d'arrossals que hi ha a Roquetes. Molta gent desconeix que a Roquetes hi ha una zona d'arrossals, una zona extensa, on també hi ha arrossals. Doncs bé, aquest traçat passaria pel mig d'aquesta zona d'arrossals que tenim a Roquetes. Ja dic que és un projecte que s'està treballant, que el dia que estigui elaborat es presentarà de forma pública, però que pot representar una altra variant molt interessant no només en quant a l'exercici físic que puguen fer les persones que el transiten, sinó també de cara a jo crec que significaria també donar un altre element de cara a una dinamització econòmica que al nostre territori encara no ha tingut l'assentament que cal, com podrien ser les cases rurals o establiments o habitatges turístics o altres elements d'aquestes característiques que poguessin estar a l'entorn d'aquest nou traçat que ara s'està treballant i que esperem que pront estigui acabat i el poguéssim presentar. Quan diu que s'està treballant, qui l'està treballant? L'està treballant el Departament de Política de Territori. La Direcció General me sembla que és d'Infraestructures. S'està treballant des del Govern de la Generalitat a través d'una empresa a la que li han concedit l'elaboració d'aquest projecte. Ja vam tindre una reunió a l'Ajuntament de Roquetes per tal de definir el traçat. Vam fer nosaltres algunes propostes i tal com vam quedar, ells segueixen elaborant-lo i hi haurà un moment en què s'haurà acabat i ja el podrem presentar de forma pública. Aprofitant que també tenim a l'alcalde de Roquetes avui al nostre programa i els minuts que ens queden, aproximadament uns 10 minuts per acabar aquesta entrevista, també voldríem comentar altres temes que n'hem parlat en anteriors ocasions i concretament fa referència als masets o casetes de camps. Diferents ajuntaments van fer una sèrie de propostes al Pla Director Urbanístic de les Terres de l'Ebre perquè fan aquestes construccions de camp, aquests masets, i des del Departament d'Urbanisme es va posar a coneixement dels ajuntaments aquest pla director urbanístic, aquest projecte, on sembla no hi havia totes les demandes que feien els ajuntaments. Sí, este és un pla que duíem treballant fa més d'un any. De fet, vam iniciar-lo amb una reunió amb el mateix director general d'Urbanisme, de Planificació Territorial, en el sentit de poder restaurar, recuperar o fer de nou de les antigues cases o casetes tradicionals que teníem per
per respectius municipis de tots els ajuntaments de les Terres de l'Ebre. Se diu pla director precisament per a poder establir unes normatives específiques en aquelles demandes que des d'aquest territori venim fent fa anys i anys els respectius ajuntaments. Ja dic, a primers de març-abril de l'any passat vam tindre una reunió en el marc del Consell Comarcal amb tècnics d'urbanisme, amb el propi director general, per tal de que ens expliqués quin era l'objectiu, quins eren els paràmetres i quina era, al final, el tipus de construccions que es podrien fer. Ens ho va explicar de forma molt clara, Urbanisme va elaborar unes propostes inicials i a partir d'aquestes propostes elaborades pel mateix departament vam començar a treballar. Vam dur a terme 2 jornades de treball comunes entre tots els ajuntaments. En aquest cas jo parlo del Baix Ebre, com a membre del Consell Comarcal del Baix Ebre i com a Ajuntament de Roquetes, en el que cada un vam fer tota una sèrie d'aportacions, unes aportacions que es van consensuar, es van posar en comú i finalment se van discutir en una reunió que es va dur a terme a final d'any de l'any passat a Móra la Nova per tal de plantejar per tal de presentar un document comú, consensuat, entre, en aquest cas, tots els alcaldes o tots els municipis del Baix Ebre, i així ho havien fet a les altres 3 comarques. La sorpresa va ser quan, a primers d'est any, me sembla que va ser al mes de febrer d'est any, va sortir l'aprovació inicial del document que des d'Urbanisme se presentava. Teòricament, havia de ser un document on se recollissin totes aquelles propostes consensuades per part dels ajuntaments de les Terres de l'Ebre. Doncs no va ser així. La sorpresa, en aquest cas, va ser desagradable per veure que tot aquell treball fet no s'havia tingut en compte, o sobretot els paràmetres principals no s'havien tingut en compte, ni tan sols s'havia tingut en compte la proposta inicial que el mateix Departament d'Urbanisme ens havia fet. És a dir, i ara parlo en concret de l'Ajuntament de Roquetes, nosaltres estàvem d'acord amb la filosofia de tot aquest pla director. Ja he dit, característiques específiques que tenim a les Terres de l'Ebre, que es tinguin en compte criteris urbanístics específics per a aquestes característiques. El que no podia ser és que tornéssim a aplicar la normativa general que hi ha per a tot Catalunya en el cas de les construccions de casetes d'eines o macets. I això és el que havíem proposat, al·legat i presentat els ajuntaments. No va ser així. Casos concrets, la filosofia general, la tipologia de com ha de ser el maset, la possibilitat de reconstrucció d'aquells masets que hi han caiguts o mig tombats que es puguen reconstruir. Tot això estem d'acord. Amb aquests criteris els compartim i estem d'acord. Però en canvi no estem d'acord amb els paràmetres que s'estableixen per a la seva construcció. És a dir, unitat mínima per a poder construir un maset. Urbanisme ens va proposar 1 hectàrea per a regadiu i 2 hectàrees per a segar. Els ajuntaments van proposar mitja hectàrea, 5.000 metres quadrats, com a unitat mínima per a poder construir. Per què? I ho argumentàvem des de l'Ajuntament de Roquetes, perquè vam treballar-ho a l'Ajuntament de Roquetes i vam veure que el 56% de les propietats del municipi de Roquetes estan per baix, les dimensions d'aquestes propietats estan per baix de l'hectàrea, dels 10.000 metres quadrats. Per tant, si per a poder fer un maset has de tindre 2 hectàrees, com dia urbanisme, a Roquetes la majoria de la gent no podria, la majoria dels propietaris d'aquestes terres ja no el podrien fer. Per tant, els ajuntaments demanàvem mitja hectàrea, o com a molt, mitja hectàrea en regadiu i 1 en secà. Com a molt. Doncs bé, Urbanisme no tan sols respecta a les 2 hectàrees que ve inicialment, sinó que ara, en la seva aprovació inicial, en retorna a la normativa urbanística general de Catalunya. Què vol dir? 10.000 metres en regadiu, 1 hectàrea en regadiu i 45.000 metres quadrats en secà. Això és el que diu la normativa a Catalunya.
Per tant, ja no estem elaborant un pla director per a les Terres de l'Ebre. Perquè si un pla director ha de ser aquell que delimite o elabora una normativa recollint aquelles especificitats que té el territori, si apliquem la normativa general de Catalunya, això ja no és un pla director. Per tant, esta primera. Segona, després, en quant al volumen per a construir. Des de l'Ajuntament de Roquetes vam presentar un escalonat en el sentit de que a unitat mínima 40 metres quadrats, però si aquella finca no tan sols tenia els 5.000 metres que nosaltres demanem o els 10.000 metres que vam presentar en el document, puguen, en la mesura que aquella finca sigui més gran, puguen construir un maset més gran. És a dir, i al final limitar-ho en una finca de 45.000 metres, que el maset no sigui de 40 sinó de 60. Un altre element que no s'ha tingut en compte, l'alçat. Urbanisme en primera instància proposava 4,50 metres. Els ajuntaments vam demanar 5,50. Per què? Perquè si a dins del maset, amb una vessant o dos, volem construir un altell, l'antiga pallissa que hi ha a les casetes de camp, almenys que quan se puja a l'altell no tingués que anar jupit, que pugues anar dret. Per això vam demanar 5,50 metres. Doncs bé, urbanisme va dir 4,50, nosaltres 5,50, i en l'aprovació inicial l'urbanisme posa 4,30. Un altre exemple d'incompliment d'allò que havia dit urbanisme. Acordem tots els ajuntaments poder fer la porta i poder fer finestres a 3 façanes. Urbanisme ho deixa només en 2. Un altre element, si hi ha els emparrats, per exemple, característics de les casetes de camp al nostre territori, que poguessin estar ubicats en tota la façana, no només en una tercera part. Una altra característica que nosaltres defensem i que urbanisme no. Si al costat del maset o caseta d'eines se vol col·locar o habilitar un petit corral que pugui estar cobert de forma discontínua en la paret, evidentment, però que pugui estar cobert. No anem a fer 4 parets per un tancat per a deixar animals i no puguin tindre una coberta en cas de pluja, per exemple. En fi, són tot una sèrie de criteris. També, per exemple, demanàvem als ajuntaments que no hi hagués aquesta separació entre la tipologia de regadiu o secà, perquè al fi i al cap la construcció que allí s'ubica de 40 metres quadrats no té res que veure en que sigui de regadiu o sigui de secà. És una petita construcció que fa més atractiu poder anar en aquell espai. Avui dia la major part ermats, una condició sine qua non, per exemple, que estem d'acord, és la que per a poder construir la condició sine qua non és que aquell terreny estigui treballat, conreuat, cultivat, digues-li com vulguis, però estigui en bones condicions. Estic segur de que molts dels terrenys armats del nostre municipi millorarien, se cultivarien, si poguessin tindre un maset d'aquestes característiques amb quart d'aseo, amb fossa biològica, amb una petita cuina, etc. Amb aquestes condicions estic segur de que recuperaríem molta part del terreno que avui tenim erm al nostre municipi. I sobretot, o més a més, també en aquests moments de que la situació econòmica és molt difícil, en què un sector com el de la construcció és el que ha estat més maltractat per aquesta crisi, li donaríem possibilitat de recuperar-se, perquè estic segur de que amb la legalització de moltes casetes se podrien reconstruir en les dimensions que tenen o ampliant-les fins als 40 metres. I molts masets de nous també es podrien fer perquè hi hauria gent que s'ho faria. Per tant, també no només evitaríem que les finques se vagin ermant, sinó que serien productives i, a més, dinamitzaria a una part, o a la part potser més petita, d'autònoms o petits constructors que tenim a les Terres de l'Ebre, que en aquests moments no tenen possibilitats de treballar i que amb la dinamització d'aquest sector tornaríem a produir una reactivació econòmica importantíssima.
De tota manera, aquest pla director per a les Terres de l'Ebre encara s'està treballant. Ara potser hi ha l'oportunitat de presentar al·legacions en aquestes propostes. En quin punt ens trobem? Estem hi ha hagut un període per a presentar propostes de forma general, aquells afectats aquelles persones o propietaris que es consideren afectats, i ara tindrem un període d'al·legacions també per a municipis o consells comarcals. En aquest sentit, hi ha el compromís per part del president del Consell Comarcal del Baix Ebre de presentar un document unitari una altra vegada amb els criteris que ja vam presentar la vegada anterior, i llavors cada ajuntament també podem fer. De fet, l'Ajuntament de Roquetes ja les han presentat, les al·legacions. Ja les han presentat. Ja el dia 7 d'abril, crec que va ser, ja van presentar aquestes al·legacions en el sentit que he explicat i fins i tot més ampli. Jo, des d'aquí també, i és una opinió molt particular, o com a alcalde de Roquetes, que també la faig pública. És a dir, aquí ens estan negant que al pla director de les Terres de l'Ebre poguéssim incloure aquelles coses específiques que aquí tenim, com les que he explicat, i no em repeteixo. De moment, a la proposta inicial m'ho les neguen. Ja veurem si recullen les al·legacions, però d'entrada m'ho les neguen. I jo faig una denúncia pública en el sentit de que al Camp de Tarragona, i per a que s'ubique Barcelona World, són capaços o seran capaços de fer un pla director específic canviant les normatives urbanístiques d'aquella zona per encabir-hi Barcelona World. I, en canvi, a les Terres de l'Ebre no ens permetran fer masets de 40 metres quadrats en unes dimensions reduïdes de la propietat, en unes dimensions reduïdes de finques, que són la realitat del repartiment territorial que hi ha al nostre territori. Per tant, no estic d'acord en que uns puguen fer el traje a mida perquè són més poderosos i, en canvi, uns altres, aquí a les Terres de l'Ebre, perquè són més dèbils, no poguéssim reconstruir els masets que hi han tombats o fer de nou masets de 40 metres quadrats. Crec que si al final, i dic al final perquè encara no ho sabem, no es resol de forma favorable la proposta que fem els ajuntaments, els ajuntaments de les Terres de l'Ebre, serà molt injust el tracte que des del govern de la Generalitat se farà d'un territori respecte a un altre. Avui hem parlat de temes relacionats amb l'Ajuntament de Roquetes. Hem començat parlant d'aquestes despeses judicials que tenen els ajuntaments, amb les diferents demandes i sentències, i hem acabat parlant d'aquests masets o d'aquest pla director urbanístic de les Terres de l'Ebre i molts altres temes que de ben segur tindrem ocasió de continuar parlant perquè hi ha moltes qüestions per a parlar del dia a dia del municipi de Roquetes. Avui donem les gràcies al seu alcalde, el senyor Paco Gas, per haver vingut i haver-nos parlat d'aquestes temàtiques, com diem, moltes vegades desconegudes per la ciutadania. Moltes gràcies per haver vingut i molt bon dia. Fins una altra. Gràcies a vosaltres per difondre precisament totes aquestes coses que normalment no es coneixen.